Epa! Hola a tots, què tal i com esteu? Bé, segur? Us agrada aquest meu nou pentinat de confinament? Porto un cap ja bastant espectacular, eh? He contactat amb la gent de dospa.com i res, tenim aquí una nova capseta amb una nova xutxa que obriré ara, està tot encara segellat. A veure què tenim aquí dins. Tenim aquí la primera part de la peça. Tota cargols. I la part important, senyors i senyors, és la cúpula alta. Perquè no em toqui tant el vent a tot el pit i en teoria només em tocarà el casc. L'oficial Kawasaki, perquè és que els altres no n'hi ha cap que m'agradi. Sí. Plàstic, eh? Plàstic, però... Com ho veieu? Em tallarà el vent, això? Em veurà el pentinat aquest? Bueno, anem a muntar-ho i aviam com queda. Va, fins ara. I si provem abans de treure-li el... aquest? Cabra, nen, aquí, aquí ens anem a veure ràpid. Sí, sí, ja va així, com dius tu, que bo va, eh? Veus? Vale, guai. Sort de tinc que hi ha algú que em sap per aquí. Molt bé! L'hem trobat, l'última hora l'hem trobat. Vale, ara ja anem per la cúpula, no? Sí. Home! No, aquí. Aquí, aquí. Sí, que va bastant. Hòstia! Me recullo de tot. Vinga! Va, t'ho deixo fer tu. Així tindràs ganes de comprar-te'n una. Jo t'empo molt.